Benvinguts a un nou vídeo del meu canal de GTV. I avui, bueno, com veieu, no estic en el lloc habitual. He tornat així, el poble, estic altra vegada en Altea. I és que avui vinc a presentar-vos algo molt guai després de molt de temps, val? I és que, bueno, estem a punt de començar el Nadal, no? Algú de vosaltres té un regal pendent encara? Què fer? Algú de vosaltres té pendent un regal de l'amic invisible? És per algú del rollito? És per algú que li mole la música valenciana? Doncs després de més de 8 mesos, vos torno a presentar el Monopoly Festí YTV format Estalvi. Estar amb vosaltres dona tot el gust, sentir-se estimat, sentir-se volgut, amor, amistat, família i futur. Estar amb vosaltres dona tot el gust, sentir-se estimat, sentir-se volgut, amor, amistat, família i futur. Sou i se foc, sou i se flama, mel de romer, canela, drama. I això no te va costar ni un euro. No saps el que és el Monopoly Festi? Ja, t'ho explico en un moment. Fa 8 mesos, a principi del confinament, vam treure un vídeo que teniu per ací dalt, vos dic, en el qual vaig presentar el Monopoly Festi YTV, val? Que és una versió del Monopoly Empire, però en este joc el que s'ha de fer és recórrer el tauler per aconseguir contactar a grups de música valencià per a fer un festival de música valenciana. I tu sense enterar-te. I direu... Ei, Aitor, per què ho estàs tornant a presentar? És a dir, què té de nou, no? Què passa? Què és això del format Estalvi? Bàsicament, és que la primera edició del Monopoly Festi... Bé, tenia una maquetació que a mi em sembla brutal, m'encantava, on la majoria era negre. Com esteu veient unes imatges en pantalla, el tauler era negre, les cartes eren negres, bueno, els billets de color, no? Tot colorit, no? I què passa? Que eren 28 fulles de PDF a color complet, no? I bàsicament, doncs, a veure, encara que era gratis, perquè, com no, altra vegada mos dice... El Monopoly Festi i ETV, baix en descripció per a descarregar tant la versió que ja tots coneguem com la nova que us estic presentant el dia d'avui. El que passa en aquesta versió és que he redissenyat tot el Monopoly de tal forma que lo negre ara siga blanc i estalvies moltíssima tinta. Perquè, clar, pensa que ara totes les caselles del Monopoly, en lloc de ser negres, van a ser blanques. A més, totes les cartes Festi i Sort eren negres i ara també són blanques. I els bitllets, que eren a tot color, evidentment, per a diferenciar de quina quantitat són, ara sols he deixat el color en els cantons i per dins són blancs, per lo que estàs estalviant encara més tinta. A més de que ara ho he organitzat tot millor de tal forma que en lloc de 28 fulles siguen 7 menys, 21 fulles. Doncs a veure, ensenyameu, que doncs així ho tinc. Mireu així. Així ho tenim. Així tant, vos deixo un altre vídeo on vaig explicar com es juga bé al Monopoly Festi i a més vos explicava un poquet com muntar-ho. El que passa que avui, l'especialitat que té este vídeo, és que anem a muntar-ho junts. Anem a, pas a pas, muntar junts el Monopoly Festi i ETV. Bé, com veieu, està tot. Tenim 4 fulles on es distribuïx el tauler, val? I com ja vos he dit, estalviant fulles, el que he fet és acoplar ja en la banda de baix on no n'hi ha res, ja alguna carta o les daus ja. Després tenim les fulles on venen les cartes, que com veieu, ara els colors s'han invertit i ara són blancs per estalviar molta més tinta. I a banda, com us he dit, els bitllets també ara per dins són blancs, perquè per dins igual, lo important és que almenys els cantons siguin del color per a diferenciar-los ràpidament de quina quantitat són, però mira, estalvieu encara més tinta. I bé, sols queden per ser impreses les fitxetes dels grups de música i el caixonet on van els grups, no? Així que estic esperant a que m'arribi una cartolina, perquè això ho imprimirem en cartolina, i mentretant anem a anar començant a muntar tot això, eh? Així que anem pas a pas. Vos vaig explicar el que heu de fer o el que podeu fer, val? Tenim, el primer de tot, no n'hi ha cap canvi així, retallem els 4 trossos de tauler, val? I serà per ajuntar-los tots junts, pots posar-los en una cartolina, o si vols alguna cosa més dur, en un tros de cartró que tinguis gran o que puguis trobar. Però jo, a banda de pegar-los al cartró, abans ho plastificaré amb una plastificadora que m'han deixat per així, que a lo millor teniu alguna o vos poden deixar alguna. Doncs bé, no és algo necessari, però és una cosa que li pot donar que tingui un resultat molt més bo en Monopoly. Després tenim les cartes de sort i festival. I en aquestes, què heu de fer? Doncs bé, com veieu, està la cara de davant i la cara de darrere de cada carta, val? Doncs les retalleu així, per mig no les talleu, les retalleu així. I així després, quan tingueu sobre aquestes dos, és simplement doblar-les i per a maquetar cada carta podeu fer o clavar-li una cartolina per dins per a que sigui més fort
o plastificar-la o fer les dues coses. I els bitllets no té més misteri que tallar un a un ja, no fa falta que ho imprimiu ni en cartolina ni res perquè els bitllets... Així que jo vaig a posar-me... També vaig a posar-me... Així que jo vaig a posar-me a muntar i mentre tant vaig a posar-me... Així que jo vaig a posar-me a muntar i mentre tant vaig a escoltar la playlist de Monopoly Festi, que com sabeu vaig fer una playlist amb cançons de tots els grups que eixen al tauler, que són La Gossa Sorda, Espencat, Charango, Obrim Pas, Auxili, Oques Grasses, O, Buos, La Fúmiga, Smoking Souls, Atupa, Els Catarres, Pepeti Marieta, Senyor Oca, Su, El Diluvi, Roba Estesa, Jazz Boom, Antesa, Nius de Nit, Reacció i Tenda. Vaig a passar-me a escoltar les playlists que a banda també he actualitzat amb noves cançons que han anat traguent durant aquest temps i anem a muntar. Solo tu eres trina de donar, es mi alegre despertar. Tu i jo... Es me retrobe. A casa meu al valencià sols el sentia babalar, així que pots imaginar com el parlava als 13 anys, molt mal. Ja m'ha arribat la cartolina per a posar així les fitxetes, que com veieu hem fet una cartolina perquè estigui un poc més dur, no? I les fitxetes amb els seus caixonets. Sempre n'hi ha la línia, si això no es mama a casa la cosa aquesta no avança. A mi és canviant el xip per a parlar amb mi, tinc de sempre parla catalana exceptuant si a prop estic. I així a tot el país, situació de confrontació, i qui parla d'independència és qui parla de solucions. I tu, de quin equip de lliga ets? Jo de cap. Estimant aquelles coses a mi no m'han ensenyat, perquè el món dels sentiments és manipulable. Espanyol del 2000, tu primero n'és exemple. No em preguntem, no soc, no tinc cap sentiment de pàtria, però si de lluita d'un nascut a l'Espanya opressora. Sentiment solidari en la lluita per València, part de la resistència d'una cultura atacada. Les coses que em commouen són els voluntaris de les brigades i a Latinoamèrica els revolucionaris, comunistes combatint contra un món injust, les nacions oprimides per culpa dels invasors, les petites victòries... Bueno, penyeta, ara sí que sí, ja m'ha acabat tot de Monopoly 50, ¿vale? Este és es el resultat, com veieu he agarrat un cartró, bueno, un cartró que tenia... Però aquí és un poc més planet del que vaig agarrar l'última vegada, per tant, este segueix un poc, però bueno, el cartró que tinc, saps? Este era un poc més planet, pues li he posat un poc de silicona als cantons per a reforçar un poquet més. Estes són les fitxes dels grups que van en la teva torre festi, estos són els bitllets, i així estan algunes de les cartes. Així que això seria el resultat que m'ha quedat a mi. No sé, espero que vos hagi agradat moltíssim. Ja vos dic, per mi va ser algo molt guai fer el Monopoly Festi. I ara vas pensar, ostres, i si fem algo per a que ja la gent que no ho va fer perquè... que si tenia mandra, que si era molta tinta, ara ja no teniu excusa, ara ja sí que sí. Teniu que fer-lo i bueno, si teniu algun regal pendent o voleu... això i que algú vos regale, pues teniu, O lo monteu vosaltres, saps? Que vos costa 0 euros. Bàsicament, en tindré un fuix a casa, una impressora amb tinta i jo que sé, un poc de ganes, ja ho tens. I res, això seria tot. Espero que vos hagi agradat moltíssim, de veres, compartiu-ho. Si és així, compartiu-ho amb el grup de música que vegem que l'hem tornat a liar amb el Monopoly. I recordeu que teniu tot el material, tant este Monopoly blanc per a estalviar més tinta, com l'anterior Monopoly, que és igual, però en negre, un toc més premium, baix en descripció per a descarregar totalment gratis per a vosaltres, sense gastar-vos ni un cèntim pagant-li ni a ninguna empresa ni a res. Gratis per a vosaltres. Així que res, moltíssimes gràcies, compartiu-ho i ens veiem en el pròxim vídeo. Adéu!